El grup d'aigua neix farà uns 15 anys. Comença estudiant què és el que passa amb les privatitzacions a països d'Amèrica Llatina. Les privatitzacions allà no funcionen, que van fracassar, que moltes empreses se les va fer fora, per després acabar descobrint que aquestes empreses que anaven a fer les Amèriques en realitat tenien el monopoli de l'aigua aquí a casa nostra. Una característica del grup d'aigua és que treballem amb moltes xarxes, tant a nivell internacional com el Transnational Institute, a nivell de Llatinoamèrica amb la plataforma d'acords públics i comunitaris, a nivell europeu treballem amb el moviment europeu de l'aigua. Un dels objectius de la campanya d'aigua és incidir a la ciutadania i a les administracions per aconseguir un canvi a la política d'aigua, que sigui per un govern de l'aigua més participatiu, amb gestió pública i que sigui d'accés universal per a tothom. Per aconseguir recuperar el dret d'aigua i que sigui públic, i no només públic, sinó que sigui un dret ciutadà i que sigui una gestió doncs, més horitzontal, més transparent, etc. No? El que mola, en aquest cas d'Enginyeria Sense Fronteres, és aquest mandat, no? De tot allò que proposen les persones voluntàries de l'entitat, és després el que pujarà, no? A les persones alliberades, a la Junta, no? Per tant, és com imaginar-se una piràmide al revés, no? I que al final som la base qui pren aquestes decisions importants que afecten el conjunt de l'entitat i el rumb, no? Cap a on volem anar, què volem fer. A vegades és una mica complex, però un cop que estàs a dins ja ho entens, perquè a més la gent és molt maja i té molta paciència i t'ho explica sempre. Jo, per exemple, vinc d'Aigües Vida Girona i em vaig interessar pel grup d'aigua sabent que treballava amb la xarxa Aigües Vida, no? Al final l'aigua, per exemple, és el bé ecosistèmic que més afectat es veu pel canvi climàtic, per tant és obvi que el grup d'aigua tenim alguna cosa a fer i alguna cosa a dir, no? I agafar aquestes lluites i vertebrar-les en la campanya d'aigua, no? Totes les activitats que fem van enfocades a incidir a la ciutadania, per informar de quina són la problemàtica de l'aigua i d'incidir també a les administracions públiques per aquest canvi es produeixi. Bueno, y si aparte de que molamos mucho, quieres también trabajar per que hi hagi nous models de gestió de l'aigua a Catalunya i arreu del món que ens ajudin a dibuixar un futur que faci front al canvi climàtic, que ens ajudi a dibuixar models que siguin més feministes... Si després de tot això que has escoltat no t'entren ganes, así, de dentro, de participar a SF i concretament al grup d'aigua, el mejor grupo, apunta't, vinga. Apunta't i vine a col·laborar amb nosaltres.